Doncs, si us sembla, comencem. Bon dia, benvinguts. Ara fem una sessió de presentació d'experiències que es titula Gent gran, una gran oportunitat. Abans d'entrar, us volia recordar només que hi ha connexió wifi, que trobareu a les xarxes wifi una que es diu Congrés Esport Diva i la contrasenya és CEL, Congrés Esport Local Diva, en B alta, 2017. Val? CEL Diva 2017. D'acord? Aquesta sessió estarà conduïda per la Merche Ríos. Merche. La Merche Ríos és professora de la Universitat de Barcelona. És especialista en col·lectius en situació de risc d'exclusió social, persones de centres penitenciaris, persones amb discapacitat, persones amb problemes de salut mental, i ella serà la conductora de la sessió, us explicarà com funcionarà i és la que dona pas a tots els ponents. Moltíssimes gràcies, Elisenda. Bon dia, buenos días. Antes de iniciar la presentación de este espacio de experiencias sobre la práctica de la actividad física adaptada a las personas mayores, agradecer a la Diputación de Barcelona la oportunidad de poder compartir con todos vosotros y vosotras este espacio de conocimientos, de reflexión y de debate. El objetivo, recuerdo, que gira alrededor de las características y beneficios de los programas específicos para personas mayores, con el fin de contribuir a estilos de vida activos en función de la realidad y, sobre todo, la demanda actual que nos encontramos. Para ello contamos con Jesús Fortuño, Jesús, levántate, por si no te conocen, que desde la visión de la gestión nos va a ilustrar con una propuesta de organización de servicios deportivos para las personas mayores. A continuación, le proseguirá desde una visión médica Alex Pasarín, que nos presentará una experiencia sobre los beneficios derivados de la práctica rehabilitadora y saludable de la marcha nórdica. Y para finalizar, contaremos con el testimonio de un popular atleta veterano, Miquel Pucurull. El tiempo de exposición de cada ponente será de 10-12 minutos. Dejaremos 30 minutos, que seguro que será más corto, que serán 20 minutos, porque se van a alargar, a pesar de que yo vaya haciéndole señales cuando me veáis con la tarjeta amarilla. Y dispondréis de unos 20 minutos para formular preguntas o reflexiones con el fin, sobre todo, de enriquecer las aportaciones de este espacio de experiencias. El saber es bidireccional, no udireccional, ¿eh? Además, vais a disponer de una tarjeta donde escribir vuestras preguntas o reflexiones para el debate y la puesta en común. Y sobre todo, si la reflexión o la pregunta va dirigida a un ponente en concreto, escribir el nombre del ponente al inicio de la tarjeta. Una vez cumplimentada, la deberéis de entregar a los compañeros de organización, entre ellos nos encontramos con Elisenda Noguera y José Luis García, o los otros compañeros aquí presentes, que se la harán llegar las tarjetas a los ponentes. Y ya sin más preámbulos, paso la presentación del primer ponente, Jesús Fortuño, que os recuerdo que desde su experiencia de gestión nos va a proponer un modelo de organización de servicios deportivos para las personas mayores. Jesús es licenciado en Educación Física, máster en Gerontología Social por la Universidad de Barcelona y doctor en Ciencias de la Actividad Física y del Deporte por la Universidad Ramon Llull, ¿no? Me imagino. Como dato significativo, debo comentar que suma 28 años de experiencia en el tema que nos ocupa, las personas mayores. Es director de la empresa Sport3, dedicada al bienestar de las personas mayores a través del ocio y del deporte. Empresa que además coordina programas municipales centrados en las personas mayores y que también realiza estudios deportivos específicos en esta temática para diversos ayuntamientos. Además, es profesor asociado del grado de Actividad Física y Deporte y del grado de Gestión Deportiva de Blanquerna. Muy bien, muchas gracias, Merche. Bon dia a tothom. L'objectiu bàsic de la meva xerrada és contestar una de les preguntes d'aquest congrés que està vinculada fins quan fer esport o exercici físic en persones grans. Una primera resposta ràpida a fins quan fer esport en persones grans podria ser
que caldria que el sistema pogués estar preparat per garantir la continuïtat de la pràctica de les persones grans des d'una perspectiva de cicle vital, de forma que aquelles persones puguin dur a terme fins a l'últim moment aquesta pràctica esportiva o física. Igual com des de la perspectiva del sistema sanitari o des de la perspectiva del sistema social es garanteix una continuïtat de la pràctica, seria interessant plantejar al sistema esportiu com que donés possibilitats de l'usuari, si així ho desitja, doncs que pugui tenir oportunitats de dur a terme aquesta continuïtat en la pràctica. Si hem de garantir aquesta continuïtat de pràctica, cal que l'organització del sistema estigui preparat no només per a que els usuaris puguin acudir a la pràctica, sinó que a partir d'un moment determinat sigui la pràctica o l'activitat la que s'apropi a l'usuari, tenint en compte que aquests usuaris, probablement amb el procés d'evolució del temps, cada vegada apareixeran limitacions i necessitats vinculades amb el que són més aspectes de el que pot ser desplaçament, aspectes més vinculats des d'una perspectiva d'involució cognitiva, pèrdua de relacions, etc. És per això que aquesta intervenció està centrada en dos aspectes molt concrets. Per una banda, intentaré definir quins són els diferents perfils dels usuaris potencials de pràctica d'activitat física esportiva i, per una altra banda, intentaré definir també quins són els programes més habituals que hi ha actualment en el mercat dirigits a persones grans. L'última part de la intervenció estarà vinculada a quines són les tendències de pràctica actuals des de la perspectiva del mercat esportiu dirigit a aquest col·lectiu. Vale? Molt bé. Referent al primer tema, us proposo una segmentació d'usuaris amb la que podríem definir aquelles persones grans molt actives, aquelles persones grans actives i aquelles persones que estan en una situació d'una certa vulnerabilitat. Les persones grans actives són aquelles persones que encara es troben en una situació sana, amb una bona condició física, on l'edat de referència pot estar al voltant de 60-62 anys, on es situa l'esperança de vida en bona salut. El plantejament d'intervenció està vinculat des de la perspectiva de la millora de la condició física i el lloc de pràctica habitual d'aquest tipus d'activitats estaria vinculat des de la perspectiva de centres esportius de caràcter municipal, bàsicament. Les persones grans que denominem actives són aquelles persones que ja tenen una certa prevalença en el que són les malalties de tipus crònic, però mantenen la seva independència. La seva edat de referència pot estar al voltant dels 70 anys, que és on se situa l'esperança de vida lliure de discapacitat al nostre territori. El plantejament d'intervenció estaria vinculat més a evitar la dependència i millora de les relacions interpersonals, on l'aspecte relacional, l'aspecte recreatiu, té una importància bastant cabdal. El lloc de pràctica habitual d'aquest tipus d'activitats es duria a terme a casals de persones grans, a centres cívics o centres polivalents municipals. Per últim, aquelles persones que denominaríem sota el cognom de vulnerables serien aquelles persones que ja tenen un cert nivell de malaltia i que comencen a tenir símptomes importants de dependència, tant física com cognitiva com relacional. L'edat de referència podria estar al voltant dels 80 i algo d'anys, on es situa l'esperança de vida aquí a Catalunya, el promig entre homes i dones, i el plantejament estaria vinculat a la incidència en les funcions de tipus psicomotriu. El lloc de pràctica habitual podria seguir sent els casals de persones grans, els centres de dia o les residències. Passem ara a enumerar quins són els programes més consolidats que podem trobar al mercat seguint una perspectiva històrica. ¿Vale? En un primer lloc, podríem parlar dels programes sociomotrius que neixen als anys 80 vinculats al desenvolupament de la xarxa de casals municipals de gent gran amb l'adveniment dels primers municipis, dels primers ajuntaments democràtics. Les pràctiques són generalment de tipus grupal i el tipus d'activitat que es du a terme amb un percentatge molt alt per part de les dones respecte als homes. Aquest panorama canvia a partir dels anys 90 i s'incorporen altres programes molt interessants des de la perspectiva més esportiva vinculats a el que és l'aparició o el desenvolupament de la xarxa d'equipaments esportius vinculats als Jocs Olímpics del 92. Des d'aquesta perspectiva es comencen a practicar altres tipus de propostes no només grupals, sinó també més personalitzades, que són més atractives per a altres tipus de col·lectius, entre ells els homes. Amb la qual cosa, el percentatge d'homes i dones que es du a terme pràctica normal en un centre esportiu municipal generalment tendeix a equilibrar-se o a igualar-se.
Molt bé. Els programes estimulatius es desenvolupen molt, sobretot a partir de l'any 2000, amb l'aparició de la Llei de la Dependència, que està dirigit precisament a aquelles, persones, a aquells col·lectius que comencen a tenir símptomes o aspectes relacionats amb el que és la dependència. Per últim, els programes a l'aire lliure, els programes outdoor, s'han desenvolupat molt durant aquests últims 10 anys aproximadament, on, per exemple, el tema de les caminades a través del programa de 100 cap al 100, o el tema del desenvolupament de parcs lúdics i el que és la dinamització d'aquests parcs ha tingut un paper important en el que és la Diputació de Barcelona amb el seu desenvolupament com a tal. Hi ha altres possibilitats des de la perspectiva d'aire lliure. Per exemple, aquí a Barcelona hi ha un programa que es diu Activa't, que funciona molt bé amb els parcs municipals, on nosaltres, des de la perspectiva organitzativa d'Esport 3, estem portant un programa amb unes certes similituds que denominem circuits actius a determinades poblacions del Baix Llobregat, on una de les característiques més importants és que la gent gran no practica només amb gent gran, sinó que practica amb joves i practica amb adults també. Molt bé, tot plegat ens faria tenir al cap una organització en xarxa que implicaria que aquelles persones que hem denominat com molt actives estarien vinculades més des d'una perspectiva de centres esportius i amb un plantejament més de millora de la condició física. Aquelles persones que hem denominat com gent gran activa estaria vinculada des d'una perspectiva més social, treballant més amb equipaments de tipus social, centres cívics, casals de gent gran, centres polivalents municipals, amb una finalitat molt clara des d'una perspectiva més de relació social i recreativa. I per últim, aquelles persones que estan en un estat, en una línia de vulnerabilitat o fragilitat, estarien vinculades més des d'una perspectiva d'instal·lacions, casals de gent gran, centres de dia, residències. Això que faria, doncs, per una banda, possibilitaria que l'usuari anés a fer pràctica esportiva, pràctica d'activitat física, però aquest sistema entramat en xarxa possibilitaria també apropar al màxim possible l'activitat a aquelles persones que ho necessitin. Molt bé. Quatre aspectes més vinculats amb el que són tendències de pràctica i crec que ja està, acabarem amb la meva intervenció. M'agradaria parlar de lo que és la integració de la pràctica esportiva, de lo que són l'especialització de programes específics de persones grans, de la prescripció d'exercici físic i, per últim, del tema de l'aplicació de les noves tecnologies al món de la gent gran i l'activitat física. Referit al primer punt, hi ha una tendència molt vinculada amb el que denominem més persones grans molt actives, del qual el Miquel doncs, n'és un exemple, no per edat, però sí per trajectòria doncs, en quant al seu tipus de pràctica que du a terme, que són persones que no s'identifiquen amb el fet de fer activitats per gent gran. Són persones que continuen sent adultes com a tal, amb la qual cosa hi ha un problema aquí moltes vegades de definició de pràctica i també, en el fons, el que hi ha un problema és de definició del que entenem per persones grans actualment. En un dels estudis que vam dur a terme conjuntament amb la Universitat de Blanquerna, es va plantejar, a través d'entrevistes de profunditat, amb persones que tenien més de 80 anys i ja tenien una pràctica assídua en el que és l'esport, es va plantejar per què estaven practicant encara activitat física i quin tipus d'activitat duien a terme. Em sembla molt il·lustratiu aquest testimoni d'aquesta persona que fa pràctica competitiva de natació als 85 anys. Deia: hi ha un boom mundial en aquests moments de la competició màster de natació que és sensacional, perquè reuneix gent que li agrada fer esport i li agrada competir. Però no competeixen en grups de les mateixes edats. Tothom neda barrejat. Jo, que tinc 85 anys, puc nedar amb una persona de 25 si tenim la mateixa capacitat. Compta el nivell, i això socialment és fantàstic, perquè hi ha una barreja de gent gran i jove amb un mateix objectiu. Aquesta pot ser una característica important. Estan canviant les definicions del que entenem activitat física per gent gran i estan canviant també les definicions i els criteris pels quals hem de definir què entenem per gent gran. Una altra de les característiques que m'agradaria destacar a aquest nivell és que cada vegada és més important que els programes d'activitat física s'especialitzin en aspectes molt concrets. Per exemple, des de fa uns anys s'està desenvolupant molt una línia de treball vinculada al desenvolupament d'aspectes de percepció cognitiva de lo que és orientació espacial, orientació temporal, treball de memòria a través d'aspectes corporals. Una altra de les tendències cada vegada més importants és treballar aspectes relacionats amb l'equilibri, la coordinació dinàmica general, la força de cames per preveure situacions de caigudes. És una inquietud molt important des d'un punt de vista tant personal com sanitari. I una altra de les coses
cada vegada és més important que es tingui en compte és tot el tema de la prescripció de l'exercici físic, del qual potser amb l'Àlex es podrà aprofundir una mica més amb la pròxima intervenció, però que està claríssim que els dos sistemes, el sistema esportiu i el sistema sanitari, conjuntament amb el social, s'han d'unir i han d'unir esforços per el que és motivar la gent, sobretot aquesta gent que no té incorporat encara l'hàbit de fer activitat física, poder-los motivar perquè s'apunti a programes especialitzats, específics, des de la perspectiva de la prescripció de l'exercici físic. Molt bé, l'última tendència que ens agradaria parlar és que cada vegada és més important l'aplicació de les noves tecnologies en el que són els programes d'activitat física per a persones grans. Una d'aquestes aplicacions pot ser el monitoratge, la monitorització d'alguns paràmetres que el que fan és motivar les persones grans amb alguns col·lectius molt concrets que són reacis a fer pràctiques moltes vegades en grup, monitoritzar aquestes pràctiques des d'una perspectiva doncs, més efectiva. No? Per exemple, jo me'n recordo fa uns anys a Granollers vam fer un programa molt interessant de monitorització de les caminades a través de podòmetres. I una altra de les tendències és com, a través de les xarxes socials, ens donen suport a tota aquesta feina de donar a conèixer el que és el col·lectiu de persones grans, la feina que s'està duent a terme. Havia preparat un petit vídeo de fa uns 4 anys que es va gravar una experiència a la Plaça Real d'una flash mob que es va fer amb unes 700 i pico persones del programa de gent gran, bàsicament de Barcelona. No sé si ens donarà temps de passar-ho, encara que siguin 20 segons, sí? Perquè tinguem una idea de la dimensió que això pot tenir en un moment determinat. Esta... No entra el vídeo. Doncs, per la meva part, ja està. Moltes gràcies per la seva atenció. Diez minutos, ¿eh? Ya podéis ir formulando preguntas, porque si no... Bueno, a continuación paso la palabra a Àlex Passarín. Àlex, que nos va a ofrecer una visión médica de la marcha nórdica como terapia rehabilitadora y como actividad físico-deportiva idónea para las personas mayores. Àlex es licenciado en Medicina, especialidad en Medicina Física y Rehabilitación. Es jefe del Servicio de Rehabilitación Hospital de San Rafael de Barcelona, impulsor de la marcha nórdica como herramienta de salud en el ámbito sanitario desde el año 2006, organizador y profesor de diversos cursos y congresos sobre aparato locomotor y un dato a destacar, fue además director del área de investigación y docencia de los Juegos Paralímpicos de 92. Gracias al señor Cabero por haberme convidado a estar aquí. Ara jo us parlaré des d'un punt de vista del problema que ens trobem els metges que ens plantegem el problema, perquè pots fer de metge sense plantejar-te el problema, sobretot això que ha parlat ara en Fortunyo. El nostre lema de marxa nòrdica és eina de salut. La frase té un significat concret, eina de salut. I caminar amb tots bastons, mou tot el cos, és la definició més senzilla que parla de lo complet que és la marxa nòrdica. Mireu. En medicina, la majoria dels problemes que existeixen actualment són les patologies cròniques. Les artrosis, els mals d'esquena, els mals de genoll, etc. La diabetes, el cor, els cardiòpates, etc. Tot això és el més freqüent. I de tot això, la medicina no cura res. No cura res. Els tractaments que hi ha són absolutament pal·liatius. L'únic que està demostrat que millora la salut, no la malaltia, la salut, i està demostrat amb un nivell de recomanació A, que són aquests dos que teniu aquí, és l'educació i l'exercici. Educació vol dir explicar a l'individu què li passa, per què li passa, i el que es pot fer i el que no es pot fer. I l'exercici és que ha de fer exercici. Donat que l'exercici és bo per mantenir la salut, no ens pensem que això ens ho inventem nosaltres ara en aquest segle o el segle passat. Això ja fa dos segles que es recomanava l'exercici com a una eina de salut i existeixen multitud de llibres d'aquesta època, els 1800 i pico, després de la Revolució Industrial. Llavors, repassem el concepte de salut semàntica, senyora Merche. La salut definida per l'OMS és un estat de complet benestar físic, psíquic i social. Tot i que hagin malalties.
Això vol dir que jo puc ser un bronquític crònic, cardiòpata, hipertens i diabètic i sentir-me un individu sa. Sí? Sí? La salut no és no tindre malalties, la salut és sentir-te sa, és un concepte subjectiu de cada individu. I això és un dels grans problemes, que fins i tot, no sé si hi ha algú del CatSalut, hi ha algú? Jo crec que el CatSalut no es diria que dir CatSalut, seria Sanitat Catalana. La salut és un benestar, és una sensació subjectiva de l'individu, no és l'absència de malaltia. Un amputat pot ser un individu completament sa, un cardiòpata es pot sentir sa, i això és així, i això és un dels grans problemes que tenim avui en dia. Enquesta de Salut de Catalunya, any 2012. Mireu, els grans problemes, hemorroides, al·lèrgies, mala circulació de la sang, varius, depressió, ansietat, no hi ha la diabetes, ni el colesterol, ni la insuficiència renal. Els grans problemes que pateix la població, que considera que són problemes, és el mal d'esquena, l'artrosis, la pressió alta, el mal de coll, el d'aquí, i la depressió i l'ansietat. Això és el que li preocupa a la gent que creu que no està sana. No són grans malalties, són problemes. L'artrosis no és una malaltia, l'artrosis és que ens fem vells, i ja està. Si a això li sumes la piràmide d'edat que se va enxamplant per dalt i que del costat de les dones encara s'enxampla més i que l'edat comporta deteriorament, no en tothom, però l'edat comporta deteriorament de l'aparell locomotor, i que com és la definició de salut és benestar físic, psíquic i social, és evident, i estàs més que estudiat, que la gent amb menys recursos, els barris amb rentes més baixes i amb menys formació cultural, aquesta gent té més mala percepció de salut. Estan menys sans. I malalties, que no salut, tant en tenen els rics com els pobres. ¿Vale? Però els pobres se senten més malalts i amb menys salut. Llavors, donat això, i a l'any 2006, donat que bueno, no curem res, ho apanyem i res més, a l'any 2006, políticament, va haver una reestructuració sanitària i vam tindre una oportunitat. I vam començar a tindre relació des de l'hospital, relació molt directa amb els caps del nostre entorn, amb els ambulatoris. I vam fer un plan que tenia tres objectius. El tercer objectiu, només tenia tres, el tercer objectiu era implicar el pacient en la cura del seu aparell locomotor. Implicar el pacient, que el pacient fos un individu actiu, no un subjecte passiu. Penseu que fins ara comença una mica a canviar. Pel metge el més fàcil era fer una recepta o operar un individu i pel pacient el més fàcil era dir que el metge li fes algo, sense ell fer res. I això no funciona. Llavors, dintre d'aquest tercer objectiu, que era implicar el pacient, responsabilitzar el pacient, vam dir que crearíem grups d'exercici que serien eines de salut que oferiríem als pacients perquè ells les utilitzessin, sense dependre de nosaltres. Carai. Quan tu visites una persona, entre una senyora i un senyor, la senyora és la que ve a visitar-se, em fan molt mal els genolls, i tu li dius, vostè camina, surt a caminar? Diu, oiga, que jo no paro en casa, i és veritat, perquè va comprar frega, cuina, etc. I diu, este és el que nunca està en casa, no para en casa. I li preguntes a ell, a vostè li duelen les rodilles? No. I la senyora sí que li fa mal els genolls. Els metges, i això passa en medicina, i el personal sanitari, i els pacients confonen l'activitat física amb exercici. I per això l'activitat física, i que està definida, no és que la definim nosaltres, està més que llarg definida, és un moviment que requereix consum d'energia, etc., i que són les activitats habituals de la vida diària. Llavors vam dir, bueno, hem de procurar que els nostres pacients facin exercici, i exercici, doncs, una activitat física amb consum d'energia estructurada i organitzada amb uns objectius concrets, que són mirar les qualitats físiques, psíquiques i socials, que vol dir això donar salut. Vam decidir que agafaríem la marxa nòrdica. No explicarem per què, perquè seria llarg, però teníem una sèrie d'opcions que ens semblaven aberrants pel nostre col·lectiu, les modernes i les clàssiques. Carai. Bueno, i vam agafar la marxa nòrdica. Per què? En global, perquè la marxa nòrdica, si està ben feta, si no és caminant dos bastons, si està ben feta, treballes diuen el 90, no sé quant per cent de tota la musculatura. És igual, treballes amb extremitats superiors, treballes amb cintura escapular, treballes amb tota la musculatura de l'esquena i, com és lògic, treballes amb les cames. I els objectius que dèiem
i que els diem als pacients nostres per ensenyar-los a fer marxa nòrdica és que l'han d'ensenyar a fer-la, s'ha d'ensenyar a fer-la correctament, s'ha de fer entendre als usuaris que ells són els responsables de sentir-se sans i que si fan un exercici es sentiran millor que si no el fan, que no dependran de nosaltres, no estarem nosaltres sempre a sobre dient-los heu de fer exercici. Jo et dono l'eina, t'ensenyo a fer marxa nòrdica i llavors t'has d'organitzar tu. Una altra cosa és que fem sistemes paral·lels per procurar que s'enganxin més, etc. I els hi receptem això, eh? Dos cops a la setmana, però que ho facin regularment i ja està. La salut no es compra i és un element passiu. Els efectes de l'exercici els sabeu més que jo. Tots els efectes físics i els efectes psicològics són molt importants perquè estem en una societat, almenys el que veiem nosaltres que ens ve a visitar-se, no és tota la gent això, però el que ens ve a visitar-se és gent que més que fer-li mal l'esquena li fa mal l'ànima. Estan tristos, estan depres, estan ansiosos. I tot això fa que qualsevol dolor el multipliquis per mil. No vol dir que no els hi faci mal l'esquena, clar que els hi fa mal l'esquena, però la vivència que tenen d'aquest dolor és absolutament esgarrifosa. I això està demostrat que l'exercici la millora. Què passa amb la marxa nòrdica versus la marxa normal? Pues, bueno, la marxa nòrdica augmenta aquest nombre de músculs que treballen, la marxa nòrdica requereix un exercici de coordinació i, de, per tant, d'equilibri que implementa les deficiències que tenen aquests individus. Diuen que disminueix l'impacte sobre les articulacions de les extremitats inferiors, amb això no estic gens d'acord. El que sí que fa és que modifica, augmenta els paràmetres del cicle de la marxa, és a dir, s'allarga el pas, etc. Ara ho veureu un moment. Els pacients quan ho fan i són usuaris, que llavors jo segueixen practicant ells de forma autònoma, diuen, clar, jo si faig marxa nòrdica em costa menys caminar el que caminava abans o camino molt més amb el mateix temps del que caminava abans. I això si es fa la marxa nòrdica ben feta. Augmenta el gast cardíac perquè treballen més músculs i es cremen més calories. S'han fet estudis sobre apoyos, les pressions, etc. Els paràmetres aquests de llargada del pas, de temps d'oscil·lació, etc. Si es fa bé. I les indicacions, aquí ho indiquem. A qualsevol problema crònic de l'aparell locomotor i sedentarisme. A nosaltres si ens ve una senyora o un senyor que ell ja va al gimnàs municipal, al centre cívic i tal, i fa una activitat i no necessita incrementar-se, no li diem que faci marxa nòrdica, ja que segueix, li insistim en que segueixi fent el que estava fent. Ara, indicacions tècniques sí que n'hi ha i que si és gent que no fa absolutament res, qualsevol patologia crònica de l'aparell locomotor, això vol dir els mals d'esquena, els mals de genolls, mals d'ombro, etc. El Parkinson és d'utilitat perquè millores molt la coordinació. Metabolopaties vol dir totes les alteracions del sucre, el colesterol, totes aquestes coses, les malalties cardiovasculars, el linfedema postmastectomia i qualsevol individu que no faci exercici i que ni camini. El futur de tot això, i això va lligat amb el que ha dit abans en Fortunyo. Jo parlo des del punt de vista de sanitat, ¿vale? I penso, tu a l'Hospital Sant Rafel esteu fent marxa nòrdica, som els primers, tothom ens ve a veure, tal, qual. Hi ha caps que fan tai chi, hi ha caps que fan caminades. Mindfulness, ho he escrit malament expressament perquè jo no parlo estranger. Nosaltres hem sigut coherents i hem dit, bueno, com ens va bé a la nostra població, ho ensenyem. I hem format gent de Vall d'Hebron, del Clínic de Sant Pau, del Parc Taulí i molts caps de Barcelona o rodalies de Barcelona. Però jo penso, jo crec que això no es tindria que ser feina nostra. Ell ha fet una descripció bona de totes les possibilitats que hi ha. Però algú falla, boi, ja estoi. Algú falla perquè estem suplint unes mancances a la societat. No dic que no hagin els recursos que has dit, perquè aquests recursos hi són. Però algú falla o la gent no està prou motivada, que jo és el que crec, i que el dèficit cultural de tot això és molt greu. D'aquí uns anys, quan tots aquests nens que comencem a tindre amb l'apèndix mòbil aquest a la mà i grassonets com estan, no ens imaginem, jo ja, no, ja estaré jubilat, però no ens imaginem els problemes de salut que hi ha. Totes aquestes coses d'exercici, esport i tal, els comencen a ensenyar de petits o no funciona. Ara podem fer apanyos amb la nostra gent gran, però el que hem d'evitar és que això sigui cada cop més greu amb les generacions vinents.
No me he pasado, ¿eh? He empezado el 32, son 43. Segundo ponente obediente. Pues pasamos al tercer ponente. Contamos con el testimonio de un popular atleta veterano, Miquel Pucurull, que desde su experiencia nos aportará los beneficios de la práctica deportiva en personas mayores. Él cuenta con estudios de sociología. He leído una síntesis curricular y los inició a los 66 años. Es atleta popular e impulsor de proyectos deportivos solidarios. Se inició a los 40 años en la práctica del atletismo con motivo para perder peso. En su palmarés deportivo cuenta pues, con 45 maratones, 3 horas y 14 en Donostia 89, medias maratones, 1 hora 25 en Sitges 90 y carreras de diversas distancias como el 1500 con 4:54 en Zaragoza 86. O sea, un total de más de 700 carreras, ¿no? Sí. O más. Además, es autor del libro Mai no estar y redactor de diversos artículos y crónicas. Interviene semanalmente en el programa Ultra Sports de RAC 1 y en el Sentís de Onda Cero. El dato significativo en su caso es el hecho de que se siente muy orgulloso, y él se siente muy orgulloso de recaudar dinero mediante las redes sociales y los derechos de autor de su libro Mai no estar. Dinero que destina a fomentar la investigación sobre diabetes infantil en el Hospital de San Juan de Déu. En los últimos 5 años ha recaudado 30.000 euros. Miquel. Gràcies. Moltes gràcies. Després d'aquest currículum ja no cal dir res més. Eh? Em sembla una exageració, però efectivament em sento content, no sé si orgullós, però a l'edat que tinc, estic actiu, tinc la sort de trobar-me bé i això és un avantatge extraordinari. Primer que tot, volia dir que agraeixo molt al Jordi Cubero de la Diputació que m'hagi convidat per poder-vos explicar una mica el que fa una persona gran, el que li serveix doncs, a una persona gran l'esport. Em permetreu que explicar una mica el que faig doncs utilitzi molt el jo. Clar, si explico feia això, doncs el jo, disculpeu-me amb aquest cas. Començaré per explicar l'experiència aquesta personal a partir de l'exercici físic. Als 39 anys jo era una persona sedentària i als 78, que és els que tinc ara, em permeteu que us digui que em considero un esportista. Vaig començar a córrer als 40. I és una de les millors decisions que he pres a la vida. Començar a córrer, per mi, ha significat i significa moltíssim. Moltíssim. He corregut 45 maratons, ja ho he explicat abans, i les maratons les tinc controlades, però les curses no. I calculo que n'he fet 700 o més, no sé, de tot tipus. Per què vaig començar a córrer? Vaig començar a córrer perquè estava molt gras. I vaig començar a córrer perquè tenia molt estrès. Treballava d'executiu en una empresa comercial i a les nits no dormia. Ja us tinc que explicar que segur que a més d'un li passa el mateix. I un bon dia, vaig llegir el diari Avui que Ramon Oliu, que era qui promocionava aquí a Barcelona la marató, la primera marató, el senyor Sust el recorda molt bé, ell va ser el que va portar la primera marató popular a Espanya, que es va fer, la primera i la segona, es va tenir que anar a fer a Palafrugell, perquè a Barcelona no li van donar permís. És tan clar com això. Les dues primeres es va tenir que fer a Palafrugell. I l'any 1980 va fer la primera aquí a Barcelona. I ell explicava en el diari
que les persones sedentàries, per posar-se en forma, doncs, el millor era córrer. Ell havia corregut la Marató de Nova York, estava encisat per la Marató de Nova York, va venir aquí, com a anècdota us explico ràpid, va venir aquí pensant-se que aquí, estem parlant de l'any 77 o 76, 77, ven aquí, se'n va a la federació a preguntar quan es corria la Marató. Ningú, no, li van dir aquí, no es corren maratons populars. Aquí es fa, i era així, en aquella època, es corre una marató a l'any a Espanya, que és el Campeonato d'Espanya de Maratón. I res més. I era per federats. Era per atletes federats. I ell va dir, pues, jo l'organitzaré. Organitzaré la primera. I així va ser. Insisteixo que les dues primeres no les va poder fer aquí. Però bueno, aquest bon home explicava com i de quina forma et podies posar en forma corrent. Vam anar, no sé si la meva dona o jo vam anar al diari, ens van donar una fulla cicloestilada en el que hi havia el planning per començar a córrer. I més o menys, era molt senzill. Eh? Era molt senzill. No explicaré el planning ara, eh? però us dic, la primera setmana era un minut de trotar, i un de caminar, 5 cops, i cap a casa. Eh? O sigui, un minut de trotar i un de caminar, 5 vegades i cap a casa. I descansar un dia. Me'n recordo molt bé d'això. I tenia moltes ganes de descansar i moltes ganes de que vingués aquest minut de caminar. La segona setmana era un minut més de trotar. Insisteixo, no córrer, trotar, perquè el que passa és que quan comences a fer un programa d'aquests d'activitat física, doncs, vas massa de pressa. Segur que vosaltres ho sabeu millor que jo. La tercera setmana, un minut, o sigui, anava afegint un minut més al trotar aquest. Arribava un moment que ja no caminaves, total, al cap de 3 mesos corries 1 hora sense parar. A mi em va anar molt bé perquè, si em permeteu, us diré que tenia llavors 40 anys i tenia la impressió de que no arribaria a gran. Tenia la impressió de que un dia o altre, pam! I de moment vaig tirant. La gent gran ha de fer exercici. La gent jove és obvi. Però la gent gran, o sigui, diria que els joves es poden permetre el luxe de no fer-ne. Però la gent gran n'ha de fer. Gran. Quina edat? És difícil de dir. Vosaltres mateixos, no? Però la gent gran és imprescindible. Si no, te'n vas avall, anava a dir, a partir dels 60, no ho sé, però te'n vas avall. Has de fer exercici. I has de fer exercici, permeteu-me, amb una certa intensitat. Amb una certa intensitat. A vegades, quan vas i veus llocs que fan exercici per gent gran i fan un o dos, penses, això no és per res. A mi m'equivoco, però jo crec que s'ha de fer exercici amb una certa intensitat. Per què? Bueno, les capacitats de la gent gran, en tots els àmbits, no únicament els físics, són una autèntica incògnita. No se sap on pot arribar una persona gran. I he posat uns exemples aquí que vaig llegir a La Vanguardia fa uns dies. Aquesta senyora, Manuela Velázquez, 72 anys, és estudiant d'Història de l'Art i està fent la quarta carrera. 72 anys. Aquest doctor, Jordi Rius, en té 82, és cardiòleg de la Quirón. I diu que fa exercici perquè té l'obligació d'estar en forma per poder atendre els seus pacients. 82 anys. Aquest escriptor, 79 anys, Eduardo Martínez, viatja, escriu, fa caminates, es manté en forma per poder mantenir-se viu i efectiu. Aquesta senyora, James Rowling, és brasileira, té 97 anys, millor dit, no, ara té 98, perquè l'any passat es va llicenciar en dret, als 97 anys, 97. O sigui que les possibilitats que una persona gran té són una cosa absolutament desconeguda. Entrant en la qüestió física, el que, si permeteu, el que conec, doncs, aquí hi ha una senyora, Mari Carmen Perea,
que té 65 anys, és entrenador de tennis. Josep Oriol Camps, de Lleida, va córrer la seva primera marató als 77 anys. Ara té 79. Als 77 anys, després de fer únicament 3 anys que corria, va fer la seva primera marató. Als 79. Isidre Ferrer, que és un veterà de Mataró, és campió de Catalunya de 10 quilòmetres de més de 80 anys i ho va fer-ho l'any passat, amb 1 hora 05. Lo dels temps, els que correm estem una mica xiflats. I lo dels temps és una cosa que, bueno, quan coneixem algú que sabem que corre, el primer que li preguntem és quin temps fa la marató. És la nostra manera de comunicar-nos. Montse Metxó és una senyora de 83 anys que és nedadora, esquiadora i paracaigudista. No parapente, no. Paracaigudista. I cada any fa 3 o 4 salts. 83 anys. Teo Lozano és un escalador, va fer el seu primer cim al Pedraforca l'any 2013 i encara escala. Ja un segon, l'últim, perquè és interessant. Valentí Huc és l'atleta federat més gran d'Espanya. És un català que cada dia se'n va al Serraïma a entrenar i participa a campionats del món 97 anys. Bé, aquí hi ha unes frases que m'hi apunto. Per exemple, aquest doctor Sanjay Sharma, que és el director, per cert, de la Marató de Londres, diu que corre mitja hora al dia per allonga la vida 7 anys. Jo m'apunto de seguida. Aquest altre diu que corre 25 a la setmana, redueix el risc de mort per Alzheimer en un 40%. Això en quant a la qüestió física. I aquest filòsof de nord-americà, que és mort ja, Eric Hoffer, deia que la societat veritablement humana és el de l'aprenentatge on els avis, els pares i els nens són tots estudiants. I fa 2.000 anys, Juvenal deia això que coneixem, no? Ment sana i corpore sana. Llavors, en fer anys cal mantenir-se físicament i mentalment. Permeteu-me fer una mica del que intento fer per mantenir-me en forma. Des que em vaig jubilar, als 65, o sigui, fa 13 anys, he corregut 10 maratons, 32 mitges maratons i 130 curses de diferents tipus. Vaig fer un curs d'accés a la universitat per més de 25 anys perquè no tenia el batxillerat i tenia ganes de... Sí, és una de les coses que quan vaig jubilar, abans de jubilar-me ja, em vaig proposar estudiar. I vaig fer sociologia. He de dir que no estic llicenciat perquè vaig tenir un problema de memòria al segon curs i vaig seguir, però sense examinar-me. O sigui, vaig fer els 4 cursos, però els demanava als professors que... Bé, anava a classe, però no m'examinava perquè vaig tenir un lapsus molt seriós de memòria per l'estrès d'un examen, per cert. Sí, sí. M'agrada escriure i escric cartes als diaris. Aquesta, per exemple, era una denúncia de la discriminació de la gent gran, ara no us l'explico, però és un dels factors, dels fenòmens socials més importants que existeixen, que és l'edatisme, l'hem de posar inclús un nom i tot, que és que les persones grans se senten amenaçades, inclús per familiars. O sigui, és un problema molt seriós. Col·laboro a la ràdio. Abans la professora ha dit que també estic a Onda Cero i aquest any un programa que fèiem l'any passat ja no el fan. O sigui que estic únicament a RAC1. Acabo. M'agrada escriure a les xarxes socials. Aquest, per exemple, és un tuit de fa uns dies. Procura no deixar de córrer encara que el facis gran. Si deixes de fer-ho, en 4 dies et faràs vell. És el que penso. Tinc un blog, faig reptes solidaris. Per exemple, com ella ha dit, per la diabetis infantil. O sigui, per la investigació de la diabetis infantil que porta a cap l'Hospital de Sant Joan de Déu, jo tinc una neta que és diabètica. I l'única manera de poder resoldre el problema és a través de la investigació, que algun dia amb una pastilleta es pugui arreglar.
Llavors em va semblar poder fer una cosa que fan molt als Estats Units, que és que abans de córrer maratons hi ha molta gent, moltíssima gent, que recapten diners per una causa concreta. I jo he fet els últims 4 anys i m'ha anat força bé perquè abans hem parlat de 30.000 euros perquè bueno, són 28.000 recaptats a través de les xarxes, bàsicament, del Twitter, del Facebook, i també a través dels drets d'autor d'aquest llibre. No he venit aquí a parlar del meu llibre, però us ho dic. Perdona? Medio minuto. No, així s'acaba. Faig xerrades, també. Faig xerrades. Procuro mantenir-me actiu. Us ho dic. El llibre està prologat per l'Empar Moliner i està editat per Marc Cornet. Llavors, per què corro? Ho resumeixo ràpid. Si em permeteu, corro per tractar d'allunyar tot el que pugui els problemes inherents a l'edat. Aquesta, bàsicament, és la raó per la qual faig exercici, corro, que és l'única cosa que sé fer, també he de dir, no sé jugar al hockey, havia jugat a bàsquet fa molts anys, encara que no sigui gaire alt, quan jo jugava a bàsquet no volíem, els altres no els volíem, per cert. Total. I parlant de córrer, he de dir que cada cop sóc més dels que van a darrere i tenen l'ambulància al costat. És l'autèntica veritat. Però bueno, penso, m'anima pensar que pitjor seria anar a dintre. Moltes gràcies. ¿Cómo se nota que la edad es un grado, eh? Aquí se ha confirmado. Es el único que se nos ha pasado de los 10 minutos, pero también ha sido muy interesante. Pasamos a... Bueno, la primera pregunta va dirigida a Alex Pasarín. Dice, son varias observaciones. ¿Podría existir la figura del asesor esportiu als CAPs o asesor d'activitat física? ¿A mí? Sí. Tres preguntas, ¿eh? Esta es la primera. Jo crec que no tindria que estar entre els CAPs. Mira, una cosa curiosa. Quan vam començar això de la marxa nòrdica, no tindria que estar entre els CAPs. S'ha de treure de sanitat totes aquestes activitats. No ens toca a nosaltres. Per això hi ha les entitats municipals, centres cívics, totes aquestes coses. El que passa és que a sanitat ho fem per bona voluntat i ganes de fer-ho. Però mireu, el problemàtic és això. Fa uns anys vam organitzar un congrés, una fireta petita d'això, i vam convidar al Col·legi de Fisioterapeutes i als d'Educació Física, el CAFE d'ara. Els fisioterapeutes van dir que si venien els LECAFE no, perquè ells no s'ocupen de salut. Imagineu, aquesta frase és... Hi ha LECAFES aquí, suposo. D'acord? I els LECAFES em van dir que els fisioterapeutes no podien ensenyar a fer marxa nòrdica. A veure, o anem tots a la una i el ventall de problemes és tan gran que cadascú ha de fer la seva feina. Els metges i infermeres i fisioterapeutes hem de tractar les malalties, els problemes. Tot l'aspecte social, d'esport, etc. Ja hi ha instal·lacions. Ara, el que falta és l'educació, perquè aquí també tindríem que posar els mestres d'escola que s'ha d'ensenyar als nens a fer gimnàs i a fer exercici. Per tant, jo anar incrementant recursos a dintre de sanitat, quan sanitat ja anem de recursos com anem, jo no ho faria mai, jo no ho promouré mai. Que fos interessant, per suposat que fos interessant. I a mi m'agradaria poder tindre un LECAFE en l'hospital per portar tot el de marxa nòrdica, perquè en saben més que nosaltres. Segona pregunta. Quant temps necessita una persona gran per aprendre la tècnica de la marxa nòrdica? En 8 hores és el terme mig que estem fent ara de cursos. Nosaltres fem cursos tot l'any per la gent que ens deriven, els metges de família, els infermeria dels CAPs. I què faria o què creu que es podria fer per millorar aquesta perspectiva tan poc optimista que es planteja?
educació. S'ha d'educar. Vull dir, ell deia que no cal que un individu faci esforç, exercici. El capital de salut que té un individu i de resistència del seu cos es crea dels 0 als 20 anys. Després tots comencem a perdre. Als 35 anys tots ja tenen algun puntet d'artrosi. L'altra cosa és que et faci mal. Com que es comença a perdre i vius del capital que tu has criat, has ficat en el teu banc a l'època de creixement, llavors o segueixes fent exercici per estar més fort que la feina que fas o acabaràs petant. Avui en dia els treballs, els paletes no poden aixecar més de 20 quilos. Ja em dirà el treball administratiu sentat en un ordinador. No dic que no sigui estressant, però quina sobrecàrrega física representa? Si fan hipicondilitis és perquè estan fluixos. S'ha d'estar més fort de la feina que fas. És l'única manera de sobreviure. Moltíssimes gràcies, Àlex. Merci, una petita coseta m'agradaria comentar, que cometa l'Àlex. Totalment d'acord en que moltes vegades la pràctica de l'activitat física pues, redunda amb altres tipus de pràctiques que es duen a terme des de la perspectiva de centres esportius o coses d'aquest tipus. El que passa que sí que jo crec que és molt important que quan ve una persona gran, la persona gran se'n va a un casal i la mateixa persona la tenim després que se'n va a un centre cívic o se'n va a un centre esportiu i després se'n va al CAP. Llavors ells juguen amb un avantatge i és que tenen una visió transversal de tots els serveis que estan dirigits per a aquelles persones en concret. Nosaltres moltes vegades, des de la perspectiva institucional o des del sistema que ens movem, no tenim aquesta perspectiva tan transversal com l'usuari sí que té. No? Llavors aquí sí que crec que hem de fer un pas més a nivell institucional de trencar aquestes barreres que l'usuari té i dir, bueno, veiem, quan un senyor se'n va al CAP, el CAP ha de saber quines possibilitats de pràctica té per al territori on està ubicat i quines possibilitats de pràctica té aquell usuari que li va a l'activitat com a tal. Jo crec que aquí, en els pròxims anys, hem de fer un pas més en aquest sentit. Sí, i tant. És que és el punt d'evolució que necessitem. Exacte. I definir, delimitar molt bé aquestes coses. A continuació, hi ha dues preguntes per a Jesús Fortuño. La primera, com deriven a l'usuari cap al programa que més li convé? La primera. Qui l'ha fet la pregunta? Sí. Pots fer una mica de reflexió referida a quina cosa tens al cap? M'imagino que és a on ve l'usuari, a on acudeix l'usuari per saber el programa que més du a terme, no? Que poder l'usuari d'on t'agafa la informació per saber on t'ha d'anar. Llavors, està tot una mica com... No està enllaçat. Jo crec que les entrades al sistema han de ser diferents, perquè l'usuari ve des de diferents perspectives. Per tant, s'han d'obrir aquestes portes perquè des de diferents perspectives, en funció d'aquest perfil d'usuari, pugui anar a un tipus d'activitat o un altre. Puc afegir alguna cosa amb això? Sí. Mira, un dels problemes que hi ha és que a nivell de metges i infermeria, tot i que està canviant aquest concepte, abans era impensable que un metge et digués que vagis a caminar, tot el més que et deien natació, la natació no ho curava tot. No és veritat. Ara, segons a quines àrees, si hi ha una correlació i se'ls explica, si els hi matxaca, que els hi han de dir que han de ser actius, que no són ells els que li arreglaran res, però la veritat és que o són zones molt ben controlades, que saben tots els equipaments que hi han, o te'n vas a un CAP, per exemple, no ho sé, d'una altra zona de Barcelona que no sigui la nostra i que no estigui treballant en aquest tema, el metge no, o l'infermera no sap quins equipaments hi han en aquella zona. I diu, oi, si el vull que enviar a fer tai chi per a l'equilibri, no sé què, no ho sabrà. I no ho sap perquè no es preocupa. Això que el de la pregunta d'abans també de tenir un assessor al CAP, perquè ho lligava una mica amb tot això, vull dir que si una persona va al CAP i el metge tampoc sap què pot oferir-li aquella persona a la ciutat, doncs és una mica d'enllaç amb això, vull dir que no sé com... Sí, la coordinació d'esforços és fonamental per maximitzar els recursos que tenim al sistema. Ja són pocs, ja són escassos i moltes vegades no els acabem d'aprofitar. No sé. Passem a la segona pregunta.
que ha fet el company. Com enganxem a la gent que ha deixat de fer l'activitat física? Per mi? Per tu, però sí? També poden contestar la resta de ponents, no? A veure, és que són preguntes així molt directes. Jo he vingut aquí a pegar un rotllo de 10 minuts clavat exacte, perquè si no tenia la censura posada doncs, de la Merche, i ara necessito una mica més de temps per pensar les respostes. De totes maneres, no hi ha receptes fixes amb això. Cal veure per què ha deixat l'activitat i quines possibilitats té per reenganxar-se. Jo us ho dic, no hi ha una recepta, però sí que aquest concepte que he intentat fer transmetre-us de racionalitzar el sistema, hem de mirar de fer propostes adequades a perfils adequats d'usuaris, doncs és una idea que serà difícil que de manera ideal es traslladi a tots els sistemes municipals, però hem de treballar amb aquesta finalitat última, no? Per tant, si es concreta una mica més per què aquella persona ha deixat de practicar, podem fer un esforç per veure com es diu. Sí que és cert, per exemple, ja a mi se m'acudeix, quan un grup d'activitat física d'aquest tipus de sociomotriu que parlàvem abans comença, generalment són gent relativament jove, que poden tenir 65, 67 anys, i tenen una estabilitat com a grup que potser dura perfectament uns 10 anys. Amb 10 anys, d'any en any, hi ha una certa renovació, però és mínima. A partir d'un moment determinat sí que comença a haver una renovació important, perquè aquelles persones que van començar, en lloc de 65, ja en tenen 75. ¿Vale? I sí que hi ha un nivell de renovació. Però es dona moltes vegades la situació en la que el grup s'ha cohesionat de tal manera i és tan important els llaços que s'han creat entre ells que trencar la pràctica perquè hi ha persones que haurien d'anar a un altre nivell és una cosa que moltes vegades és desaconsellable fins i tot. No? Per tant, no hi ha fórmules definitives de per què o com fer les coses, sinó cal tenir en compte que cada situació és diferent. Però la idea jo crec que és important que la tinguem en compte des de la perspectiva de gestors esportius municipals. Sí, a mi m'agradaria dir que hi ha molta feina a fer, tenim molta feina a fer, perquè per alguna enquesta que he llegit i un article que vaig llegir del Jesús Fortuño, la meitat dels catalans no fan cap tipus d'exercici. La meitat dels catalans no fan cap tipus d'exercici. I que un de cada quatre persones diu que no fa exercici perquè s'ha fet gran. Això, francament, em sembla dramàtic, perquè exercici se'n pot fer sempre. Clar que convé començar a fer-ho. Jo abans, quan he dit allò que els joves no cal que en facin, era per fer una mica la broma, no? Però també mai no és tard. Mai no és tard. Hi ha casos que, no sé, se m'acut ara una senyora sud-africana que té 82 anys, 82 anys, que va començar a córrer fa 4 anys i ara ha batut el rècord de 10 quilòmetres, no fa gaire, de 80 anys, de més de 80 anys, en 56 minuts. Els que correu ja sabeu doncs, que és una velocitat per una persona d'aquesta edat. O sigui, mai no és tard, per res, i tampoc per fer exercici. Continuem amb les preguntes adreçades a Jesús o Miquel. És realment un impediment o un problema l'ús de les noves tecnologies per interaccionar amb la gent gran en relació, clar està, en la promoció de l'esport? Qui comença? Bé, això és com tot, no? Si una persona per edat, per gran que sigui, comença a fer anar a l'ordinador, arribarà un moment que tindrà pràctica i li serà fàcil poder sintonitzar i poder utilitzar tecnologies noves, que són molt interessants, sens dubte. O sigui, tot és començar, i insisteixo una mica en aquesta mantra d'avui per part meva, que mai no és tard. Bueno, jo estic d'acord amb ell, amb que és interessant, és molt motivant, és molt positiu. Sí que és cert, potser, que hi ha diverses franges d'edat que fan un plantejament diferent del que són les noves tecnologies, les noves,
les noves persones grans ja venen incorporades amb aquest tema i per tant és una cosa que ja ve de manera més o menys natural i per tant no hi ha problema aquí amb l'accés. Potser el problema més important el podem tenir amb aquelles persones d'una edat més avançada i que no han viscut encara tot el procés de digitalització social que estem duent a terme. No? Aquí sí que hi ha un partiment, un trencament, una bretxa digital entre un tipus de col·lectiu i un altre que està venint. Però jo crec que és tan positiu des d'una perspectiva més de persones grans joves que des d'una perspectiva de persones grans adaptades. El que sí que fa falta és que la nova tecnologia s'adapti precisament a aquests col·lectius que estan més limitats des de la perspectiva de fragilitat o vulnerabilitat o coses d'aquest tipus. S'ha d'adaptar la tecnologia en aquest sentit. Molt bé. I ja per finalitzar, jo li preguntaria molt velozmente, però molt velozmente, perquè... Sí, podria fer la pregunta? Sí, podria? Vale, no està preparada, no estan preparades les preguntes. A Miquel Pucurull, què recomanaries a una persona gran a partir dels 60, ja no s'ha situat a partir dels 60, que nunca ha hecho ejercicio, què recomanarías? He de responder muy velozmente también. Sí, porque estamos llegando al... Ah, no, vamos bien. Vamos bien. Nos dice que vamos bien. Vamos bien. Sí. Bueno. Potser caminar, començar a caminar, seria, al meu entendre, una bona fórmula. I permeteu-me que digui que quan et vegui les orelles comenci a córrer també. Perquè, clar... Un parla sempre del que a ell li va bé. A mi m'ha anat extraordinàriament bé i em va extraordinàriament bé. Jo he de dir que, potser sonarà una mica exagerat, però jo he començat a viure a partir del moment que vaig començar a córrer. I no és difícil, també, clar, el que interessa és fer-ho al ritme que un pugui fer. Allò que he dit de l'ambulància no és cap broma. Jo he fet algunes curses que a darrere de tot, l'últim. O sigui que, i t'has d'anar adaptant, això també és important. O sigui, a mesura que els anys van passant, esclar, les facultats es van perdent i no pots anar al ritme que anaves l'any passat, per exemple. Ho has d'anar acceptant. I doncs jo començaria caminant i en el moment que es vegui les orelles començar a trotar. Molt bé, Miquel. Àlex. ¿Cuáles son los principales tópicos que hay que aclarar sobre la práctica de la marxa nórdica? A ver, la marxa nórdica es fácil de aprender, ya han dicho, en 6 horas o 8 no aprendes. El que pasa es que hay mucha gente que dice, bueno, es caminar dos pals y ya está. Vale, tant ejercicio es caminar dos pals como hacer marxa nórdica, el que si la fas bé, tècnicament bé, els beneficis fisiològics són més elevats. Hi ha gent en molts àmbits que diuen que no cal ensenyar-la. Bueno, jo no estic d'acord. És igual que el nedar has de saber nedar bé, si no és anar-te a banyar. I Jesús, l'oferta de formació en activitat física adaptada a les persones majors és suficient per als tècnics deportius o professorat d'educació física? Què opines? Mercè, abans de contestar-te, sí. És que li estic donant voltes a la pregunta que li heu fet al Miquel. Com començaríem a fer una pràctica amb una persona gran? Pues probablement el Miquel ho té molt clar perquè ell s'ha dedicat una mica a córrer, però no tothom pot començar corrent o caminant. Hi ha persones que en funció, en primer lloc, del gènere o del sexe, potser les persones dones tenen una vinculació, uns valors que estan vinculats a un tipus de pràctica que és molt diferent a la pràctica que du a terme una persona que és un home, en aquest sentit. Llavors, el factor gènere és molt important, igual com el factor edat, en quin moment de la meva vida vital em trobo. És un altre factor molt important. Però el factor gènere és clau per encertar amb el que és la continuïtat d'una persona gran que comenci a fer activitat física. Només aquesta petita matització. Merche, comentava? El tema formació és suficient? Actualment podem dir que la formació és suficient entre els tècnics esportius? Ara actualment ens estem trobant tècnics esportius que estan treballant directament amb persones de 60, 60 i tants anys, amb centres esportius que tenen una formació específicament esportiva, específicament moltes vegades de fitness, i que més o menys funciona el tema.
El problema el tenim cada vegada més important quan estem actuant en poblacions que són cada vegada més grans, cada vegada tenen més patologies específiques de persones grans i la necessitat de conèixer què és una diabetes de tipus 2, què és una osteoporosi, què és una sarcopènia, etc. Malalties específiques de gent gran, cada vegada és més important en funció de si aquests professionals estan treballant amb edats cada vegada més grans també. Vale? Per tant, això és important tenir-ho en compte. No és el mateix una persona de 60 anys que ens ve a un gimnàs que una persona de 75 o 80 que ve a un casal de gent gran. Dit això, comentar que sí que és veritat que hi ha una mancança de formació específica de gent gran i activitat física. Més gent gran i activitat física des d'aquesta perspectiva més especialitzada des d'un punt de vista gerontològic. Vale? Per què? Perquè d'entrada els programes de les universitats, com a mínim les universitats catalanes que jo conec, doncs van mancades de continguts específics. I tinguem en compte que dintre d'uns anys el 25% de tota la població tindrà més de 65 anys. Vale? Jo moltes vegades als alumnes que alguna vegada tinc els hi pregunto, quants de vosaltres heu entrat pensant que els usuaris que tindreu dintre dels programes vostres de salut seran persones grans? Moltes vegades, pràcticament sempre diuen, jo tinc al cap el Messi i el Ronaldo i l'entrenament, jo m'apunto a fer la carrera per motivacions que no són específiques de salut i de gent gran com a tal. Però independentment que s'hagin apuntat a això i la via d'entrada hagi estat una altra, difícilment amb la seva vida professional no acabaran amb alguna vegada dedicant-se, encara que sigui de manera puntual, a persones grans. Vale? Llavors, amb el mercat hi ha una mancança des d'aquesta perspectiva. Nosaltres, per exemple, a nivell d'Esport 3, conjuntament amb Blanquerna, estem intentant dissenyar un curs que sigui el més econòmic possible, però que cobreixi amb el mercat aquesta mancança que hi ha, que és important des d'aquesta perspectiva. No? En el fons, jo crec que hi ha un problema també de valoració, disculpa, Àlex. No, no. De valoració social, que no valorem. Potser, quan fem un curs de formació, ens apuntem a un curs de ioga o de tai chi per donar classes d'execució doncs, directament perquè trobem potser una rendibilitat més gran. Però apuntar-se per aprendre millor a fer classes d'activitat física des d'una perspectiva més preventiva, potser doncs, potser no ho veiem des del punt de vista professional. No? Sí. Alguna pregunta més? Sí? Dóna temps, no? A la ciutat de Barcelona s'està treballant perquè els COPs puguin disposar... els CAPs, clar. No, els COPs, bé. Puguin disposar al seu ordinador l'accés a un mapa d'actius del seu barri per poder orientar el pacient. Sí? Mercè? Bé, era una mica en resposta a el que ell exposava, si cal una persona a cada un dels CAPs per poder orientar a la gent. Com que això, col·locar una persona a cada un dels CAPs és bastant inviable, hi ha un projecte pilot que encara no s'ha engegat aquí a la ciutat que és posar una aplicació en els ordinadors dels CAPs on descriu el mapa d'actius. El mapa d'actius vol dir que el metge pot saber en el barri on ell està i a l'edat que està tenint el pacient, cap a on el pot derivar. És a dir, el puc derivar a fer una activitat física en un centre esportiu o el puc derivar a fer una activitat de teatre perquè el que necessita és relacionar-se amb altres persones o el puc derivar... I per tant és no tant la persona en si, sinó una aplicació on estan intentant recollir cada una de les accions que pot haver en el barri perquè el metge tingui l'oportunitat de derivar cap allà. Això és, de moment, un pilot que hi ha. Ja us explicarem més endavant com va. Però també hi ha una cosa al respecte. Està molt bé aquesta aplicació i si tira endavant, però si, per exemple, a la Facultat de Medicina no s'ensenya què és la salut, que s'ha de fer exercici i tal, els metges tampoc ho saben, ni infermeria. Hi ha una cosa al respecte que em sembla que val la pena dir. Es diu molt...
No, és que, clar, si tens sort, doncs podràs seguir fent exercici, vés a saber. Jo crec que la salut no és una qüestió de sort. Crec, francament, que no és una qüestió de sort. Ho és a vegades, però un té que fer de manera que no tingui que apel·lar a la sort. No sé si m'explico bé. O sigui, un té que posar de si mateix l'esforç de fer una activitat física, la que sigui, ballar, si voleu. No tot és córrer, marxa nòrdica, per descomptat. I la salut li servirà, o sigui, la seva vida es perllongarà perquè ell ha posat de la seva part. No és únicament la casualitat. ¿Alguna otra consideración? ¿No? Podríamos estar aquí. Pues ya es hora de finalizar este espacio, por tanto debo de agradecer en nombre de la organización que aquí están presentes Elisenda Noguera y José Luis García, tanto a los ponentes como a vosotros los participantes el interés demostrado por este ámbito de la actividad físico-deportiva. Esperamos que este espacio de experiencias haya sido enriquecedor, que no nos haya dejado indiferentes, que nos haya aportado nuevos puntos de vista y que sea un granito de arena que contribuya en el diseño y oferta de los programas destinados a las personas mayores ajustados a las necesidades actuales. Una vez más, muchas gracias a vosotros tres por vuestra participación y a vosotros por también vuestras aportaciones y atención. Gracias.